A l'inici de curs, en un grup de l'escola, ens vam fer la pregunta què necessitem per ser feliços. Aleshores, aquest grup va sortir a diferents espais del barri, a quatre espais diferents, a un gimnàs, a la porta d'un gimnàs, a la porta d'un supermercat, a la porta d'un hospital i a la porta del recinte modernista de Sant Pau. Les respostes que vam obtenir, aquest grup d'infants van poder treure unes conclusions i les van compartir amb tota la comunitat educativa. Començàvem des de què sabia el barri, què pensava la gent, per acabar tornant al barri i, per tant, fer una exposició que pogués ser traslladada a tots els espais on havíem començat. Tot l'equip docent vam escollir aquesta pregunta, que necessito per ser feliç, perquè no té una resposta única. Per fer una aproximació, doncs hem de mirar molts aspectes diferents, tant des de les ciències, com des de la filosofia, com de les relacions socials, com de la premsa. Es va encetar a partir d'aquí com tota una investigació. I aquesta investigació ha sigut compartida entre tots els nens de l'escola per donar resposta a la pregunta inicial. Doncs dies com avui, on els alumnes han pogut compartir amb les seves famílies i altres famílies aquest fet, doncs fa, com en qualsevol altre projecte, que en el moment que nosaltres som capaços, no, de poder fer nostre el projecte, allò, els sabers apresos o el que hem viscut, i sabem transmetre-ho, doncs aquest és un gran aprenentatge i més motivador que amb les famílies, doncs perfecte. Així que... Quin creieu que és l'òrgan de la felicitat? I alguns van dir les cames, perquè les cames els servien per jugar a futbol. Uns altres van dir la llengua, perquè era amb la que tastem les coses. Uns altres van dir el cor, perquè creien que d'allà sortien tots els sentiments. I uns altres van dir el cervell, perquè era el que feia que tot funcionés al nostre cos. Torn de l'òrgan de la felicitat, vam agafar un paper i vam fer un dibuix, del dibuix de l'òrgan que pensàvem. I jo vaig posar el cervell. El dia de la inauguració, aquí a l'hospital, ha sigut molt agradable, no? El tenir aquí, el compartien els nens de l'escola Més Casanovas, que ens han portat totes les seves opinions sobre el que creuen que és la felicitat. Aquests coneixements ja ajudin, no?, a que els nens puguin fer més feliços. Bueno, això jo crec que és molt positiu. El recinte modernista ha acollit durant quasi un mes aquesta exposició sobre la felicitat i què es necessita per ser feliç. Fonamentalment perquè això va estar un antic hospital durant quasi 90 anys, i és evident que la salut és un aspecte fonamental que ens ajuda a ser feliços. Per altra banda, també perquè aquest és un espai ple de bellesa arquitectònica, té uns jardins terapèutics on hi ha ocellets, on hi ha plantes aromàtiques, i la bellesa també ens ajuda a ser feliços. Doncs un dia a la tarda es van trobar uns potets de diferents mides i de diferents formes dibuixats a la pissarra, i els havíem d'omplir amb allò que provocava felicitat. Llavors, tots aquests ingredients en recipients hem posat el rètol i d'aquesta manera hem pogut treballar també la lectoescriptura. A l'ambient de Mil Històries, ells poden, doncs, fer la seva poció de la felicitat i van triant els ingredients que volen. Hem treballat, doncs, llenguatge oral, lectoescriptura, treball d'emocions, que sobretot és molt important en aquesta etapa de l'educació, perquè els hi hem de poder posar nom, perquè sentir-les les assenten, però potser no en saben dir el nom. La recepta de la felicitat són, per mi, les pessigolles i les abraçades. Els papas per la tarda vindran a veure la receta de la felicitat. Aquesta tarda, quan vinguin les famílies, podran escriure la seva receta. Que l'escola pugui obrir les portes a les famílies és una cosa molt positiva,
perquè no és el primer cop que fem activitats aquí dins, ja sigui doncs, com ara de l'exposició de la felicitat, també els divendres fem a vegades que fem famílies, no sé, que creiem que és bo que l'escola sigui un espai obert a les famílies per poder venir, doncs, per poder expressar-nos una mica, per poder parlar amb la direcció o simplement via l'AFA també doncs, poder fer diferents activitats pels infants. El que més m'ha agradat del projecte de la felicitat és compartir el que em fa feliç amb els meus companys.